sentim molt el problema de so que podem tindre, però és que han muntat tota la megafonia en tota la plaça, però com ha començat a ploure, s'ha tocat traure-la i llavors ara tenim el que tenim. Ho sentim molt. Han fet molta feina, us ho agraïm i de totes maneres suposem que igual ho podreu sentir. En primer lloc, donar la benvinguda a tothom. Com bé s'ha pogut comprovar avui, el moviment de la Plataforma en Defensa de l'Ebre és un moviment que està totalment viu. Suposo que hi havia gent que es pensava que ja feia temps que no existia, però avui s'ha demostrat que és un moviment totalment viu i que està en plena forma per defensar el riu Ebre i les Terres de l'Ebre. En segon lloc, agrair als ajuntaments de Sant Jaume i de Deltebre tota la col·laboració que ens han donat a la plataforma per poder muntar aquesta manifestació. I la veritat és que des del primer moment han estat al costat del moviment i s'han abocat tant com hi han pogut. Moltes gràcies. També volem agrair a tots els que han vingut de fora de les Terres de l'Ebre, com és Aragó, com és la resta de Catalunya, com és el País Valencià. La veritat és que la defensa del territori i la defensa del riu no és una qüestió només de Terres de l'Ebre, sinó que està clar que és una qüestió de tot Catalunya i de més enllà. En tot aquest pla hidrològic els grans perjudicats són les Terres de l'Ebre i el Delta i, per descomptat, la gent del Pirineu, on els hi pensen fer més de 35 embassaments més als que ara ja tenen. Ells també són els grans perjudicats. Ara jo ja vos deixo i Solet vos llegirà el manifest que han preparat per aquesta manifestació. Moltes gràcies als milers de persones que han fet aquesta manifestació possible i que estem tots aquí reunits. Moltes gràcies a tots. Quina gentada. El dia 28 de febrer d'enguany, el govern espanyol va aprovar el nou pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. És un pla que havia d'estar aprovat a finals del 2009 i que s'ha de basar necessàriament en la directiva marc de l'aigua, que és una norma europea que va aprovar l'any 2000 i que obliga als governants de tots els països de la Unió Europea a prendre totes les mesures pertinents per aconseguir un bon estat ecològic de totes les masses d'aigua, rius, aqüífers, aigua costanera, etc., que hi ha a Europa. La bona condició de vida de tots els ciutadans europeus depèn en part del bon estat mediambiental de l'aigua. L'Ebre és un riu molt llarg i antigament caudalós. I al seu tram final està el Delta, un dels tres espais humits més importants de la Mediterrània, juntament amb la Camarga francesa i el Delta del riu Nil. Té un gran interès medioambiental, econòmic i turístic. A més, té un ample reconeixement internacional i està contemplat en moltes de les figures legals de protecció que existeixen a nivell mundial. És per tot això que
esta primera movilización en contra de este PA hidrològic, la plataforma en defensa de l'Ebre l'hem volgut fer al mateix cor del Delta, per fer visible lo que exigim i que s'ha de conservar i fins i tot millorar ecològicament, també perquè aquí és on vivim milers de persones. Des de l'any 1973, els habitants de les Terres de l'Ebre i la gent sensata del resto de Catalunya i de l'Estat ens han enfrontat a 7 propostes de trasbassament d'aigua del riu, i llevat del mini trasbassament a Tarragona, les altres no s'han dut a terme. Ara, si com a societat tenim la ferma determinació de que este nou intent d'agressió al territori no arribi al bon port, segur que ho aconseguirem, perquè és la nostra força i les nostres raons el que farà que ens escolten a Europa i a més que comproven que este nou pla hidrològic no compleix els mínims requisits mediambientals. S'ha fet un repartiment polític de l'aigua del riu i no un pla sostenible. I una de les parts més importants de tota la conca de l'Ebre, que és el Delta, queda totalment desprotegida. Se pretén ampliar els regadius en més de 445.000 noves hectàrees, una barbaritat, i fer més de 30 nous embassaments. A més, en cap moment han contemplat d'una part fins al Delta els sediments que es queden en els més de 100 embassaments que hi ha al llarg del riu. Preu. Si actualment el Delta ja té greus problemes, podem tindre la certesa que si este pla s'arriba a posar en marxa, la degradació d'aquest espai natural avançarà molt més ràpidament i totes les Terres de l'Ebre i el Delta en particular en pocs anys tindran la possibilitat d'avançar tant econòmicament com socialment. Tots sabem que on va l'aigua crea riquesa i d'on se'n va tan sols crea pobresa, per moltes promeses d'inversions que es facen. Volem un Ebre viu, en caudals i sediments suficients perquè és un patrimoni de la societat actual i de les generacions futures. Exigim que s'apliquen correctament les normes europees de protecció dels espais naturals. Exigim que els governs deixin de banda les velles polítiques tan depredadores que han dut a terme tots aquests anys, on l'únic que importa és l'enriquiment d'uns quants malgastant els recursos de tots i posant en perill la supervivència de les Terres de l'Ebre i del Delta. Per un Ebre viu i en bon estat, l'Ebre també és Catalunya. Visca les Terres de l'Ebre i el Ebre és vida. No, no i no als transvasaments. No sabem quantes som molta gent, no volem dir quantitat, però el que podem dir és que som quasi 3 quilòmetres de gent. No importa la qualitat, el que importa és la qualitat de la gent que avui estem aquí a la Terra. Cada un de nosaltres som un argument més per a dir no a este pla hidrològic. No es pot fer un pla hidrològic amb tanta gent en contra. Volem un riu viu i volem un delta viu. Este pla és un atemptat per al nostre futur. És un ofec mediambiental i socioeconòmic.
El riu va lligat al nostre futur. I això és un mensatge per als nostres polítics, que avui per cert n'hi ha bastant. El riu l'han d'aprofitar i no veure-ho passar. La millor protecció del riu és que sigui el motor del nostre desenvolupament. La planificació territorial ha de passar per un millor aprofitament dels nostres recursos hídrics. Este pla hidrològic que es va aprovar el dia 28 de febrer és el preludi del transvasament de l'Ebre. Ara vindrà un pacte nacional de l'aigua i després un nou pla hidrològic, en el que es començarà a sentir la paraula transvasament o transferències o cessions d'aigua. Quan això es planteja, volem demanar al govern nostre que no decidi utilitzar ni el canal Xerta Fènia ni el canal Segarra Garrigues. Això només és el principi, ara és l'hora de la gent. Que sapiguem que anirem en calgue i que ens faran sentir. Avui ha sigut tot un exemple. Visca les Terres de l'Ebre i visca Catalunya! Avui hem cridat, no arribes vida, no el transvasament. Encara el transvasament de l'Ebre no està damunt la taula. Ara s'estan gestant, ara s'estan ficant les condicions tant a l'Ebre com al Xúquer, al Segura, com a conques internes, para que en el Pacte de l'Aigua, com dia Joan Antoni, es proposi un transvasament de l'Ebre. Però nosaltres plantarem cara des d'avui. Des d'ara començarem una nova revolta de les Terres de l'Ebre per aturar una nova proposta de transvasament. Canyete no se'n sortirà. Pel molt que ara vagi de dialogant, que ara vagi de fascista, que ara vagi de bona casa, sabem que heu fet les coses per on, i per on, per on els nostres. Hectàrees de regadiu per aixugar el riu, però no tenen cap intenció de fer aquestes hectàrees. La intenció que tenen és canviar l'aigua per infraestructures, canviar l'aigua per les obres del Pacte de l'Aigua, pels canals que no se'n poden pagar com a certes senyores i els Segarra Garrigues que no tenen quartos per pagar-los ni usuaris. Això és el que volen fer en totes les hectàrees de regadiu que han dit. El que volen és mercadejar en l'aigua i nosaltres tenim molt clar que l'aigua a l'Ebre no està en venda. I hem de deixar molt clar al senyor ministre Cañete que per aquí no passarem. L'aigua és el nostre futur, és el futur de les Terres de l'Ebre. L'aigua porta sediments i és el futur del Delta. La Delta que ara levantada va perdent terra i això no hi ha ningú que fiqui una solució. I l'única solució és que els sediments que hi ha als embassaments arriben. I sense aigua no arribaran mai aquests sediments. Per això diem, el riu és vida, per això cridem fort, l'Ebre no està en venda. Visca les Terres de l'Ebre, visca Catalunya! Visca! Soraya Sáenz de Santa María, vicepresidenta del Gobierno de España. Registra que el Plan Hidrológico del Ebro cumplía una rigurosidad científica, que no pasaría nada. Y te preguntamos, ¿quiénes son esos científicos que dicen que aquí no pasará nada? Y también nos contestaron. Miguel Arias Cañete, ministro de Agricultura. Incluye al Partido Popular a Europa. O como comisario europeo. Eres el liquidador del Delta del Ebro.
¿Cómo vamos a consentir que vaya a Europa un ministro que destaca por incumplir absolutamente todas las normativas europeas, ignorar la importancia que tiene el Delta del Ebro y reírse de la gente que vivimos en este delta y en este territorio? Nos pediste una campaña electoral tranquila y la plataforma en defensa de la EBT decimos que no la vas a tener. No te queremos de Europa ni de ninguna de las maneras. Javier Cepedro, presidente de la Confederación Hidrográfica del Ebro, autor del Plan Hidrológico del Ebro, ignorante de lo que pasa en la desembocadura, liquidador de los pueblos del Pirineo con los embalses de Iesa, de Vizcarruel, miembro del Partido Aragonés Regionalista, le estás haciendo el juego al Partido Popular, decís que sois anti-trasvase, pero estáis preparando los requisitos del trasvase. De Pedro, vas a vender a Aragón, pero ¿por qué? Solidaridad con la gente del Pirineo Aragonés que aquí están. Solidaridad con la gente del Estado de Ebre, que comencemos a revoltar por el INTA. Y en nombre de la plataforma en defensa del Ebre, comienza una nueva etapa. Una etapa que no será como era abans. Las cosas serán muy más confusas, serán muy más complicadas de explicar. Pero el resultado final es traspasar el agua del río Ebre sin importar la repercusión que eso tendrá en este territorio. Y anem a plantar cara, como lo sabemos hacer, en argumentos, en manifestaciones, en festa, pero también en fermeza, en contundencia, como está diciendo los manifestantes, en contundencia y consistencia. Comienza una nueva etapa que no saben cómo acabará, pero tenemos una cosa muy clara, durará 2 años. En estos 2 años ponen muchas cosas de muchos colores, pero una cosa tenemos clarísima, la nuestra lucha no se durará hasta acabar en todos los países que tenemos en este territorio, hasta acabar en todas las políticas que tienen como fons el trasvasamiento del nuestro río. Y aquí está la gente de las Terres de l'Ebre que lo certifica, y aquí está la gente de las Terres de l'Ebre que lo recolza, y aquí está la plataforma de defensa de l'Ebre que descansa y que desrendís hasta guanyar esta batalla. ¡Visca el Estado de l'Ebre! ¡Lo río en fila y no manca el papel! Thank you.
Yo volví a hacer la canción más típica de la ciudad de la Delta. Para todos ustedes, lo carrilete de la cava.
Por favor, una pancarta, ¿eh?